Bon dia, Álvaro. Bon dia. Dissabte juguem un partit importantíssim davant l'Espanyol B. Com afrontes aquest partit? Bueno, estem conscients de que és un partit que ens pot garantitzar pràcticament ja aquesta salvació. I bé, moltes ganes i molta il·lusió de poder sumar els 3 punts i deixar ja certificada el que és la permanència, no? I quina anàlisi en fas del darrer partit davant el Cornellà? Partit poc vistós, partit dur, on ells era normal que tirassin un poc més cap endavant i això, i nosaltres aguantar un poc més, i al final el més important va ser el resultat, ja que per lloc no va haver gaire lloc, va ser més pilotat i això, però bé, molt contents pel resultat, sobretot. L'Atlètic va estar acompanyat de quasi un centenar d'aficionats. Què em pot dir d'això? Això és un fet increïble, no? Que xerra molt bé del que són els aficionats del club i, bueno, des d'aquí donar-se gràcies perquè el suport i més de fora de camp sempre s'agraeix molt i te dona molta força. Darrerament estàs comptant molt per en Gustavo Siviero. Com et sents en tu mateix? Bueno, molt bé, la veritat, perquè després de passar una temporada bastant difícil, on feia 5 mesos que no jugava, poder comptar minuts i en partits d'aquesta importància com és que estem tenint ara, pues, la veritat és que per allò és un plaer, no? En termes generals, com has vist aquesta temporada? Quina ha estat l'evolució de l'Atlètic Balears? Sí que és cert que en el principi ens costava molt, en quant a lloc i en quant a resultat no trobàvem una identitat, no? I a partir, jo crec que de la segona volta hem començat a veure un poc més un equip més compacte, més dur, amb una idea clara de lloc, i sobretot hem de destacar que si això, si dia d'avui estem a punt de treure-ho, és per l'unió de tots i per la bona feina que fem. Enguany t'hem vist jugar de lateral, però recordo haver-te vist en algun moment de central, fa alguns anys. Sí. En quina posició te sent més còmode? Bé, a dia d'avui, i després de jugar ja les darreres temporades com a lateral. Diria jo que és el meu puesto, però bé, de central també estic bastant còmode. Ets el jugador que d'un mes tens consecutiu el primer equip de l'Atlètic Balears. Què en penses del club i de l'afició en general? La veritat és que jo crec que així a nivell de Silla, llevat del Mallorca, el Balears és l'equip més gran que hi ha, no? I és curiós, no? Perquè jo quan vaig arribar no estava molt poblat el dia del que era el Balears, i una vegada estàs de dins, veus la gent que mou, la gent que segueix l'Atlètic, és un gran club de Silla, sí. Vares jugar en aquell Montuïri filial de l'Atlètic Balears. Quins records en tens d'aquella etapa? Bé, el Montuïri jo sempre li estaria molt agraït per això, perquè m'ha donat l'opció de comptar minuts de tercera, de fer rodatge després de juvenil, i una etapa bastant guapa, la veritat. Ens van ajuntar aquell any que érem filial gent molt jove, van fer una bona temporada, al final ens van desinflar, però bé, molt content perquè m'ha donat molt de minutatge. Moltes gràcies, Álvaro. Gràcies, vosaltres.